tenim el que és la bodega pròpiament dita, que com veus està tota excavada en el marès. Això a l'hora de visitar-los per nosaltres és molt útil perquè és la millor manera d'explicar quin subsol tenim a la zona sud de Menorca. La gent entén d'una primera vista què tenim i per què alguns dels nostres vins tenen aquest toc una mica salí, que ens diuen és un vi d'illa. Ve d'aquí. Aquesta mineralitat, especialment en els blancs, ens recorda una mica a un vi toc salí, però en realitat ens ve del que diem la mineralitat del marès. I està tallada, celler, aquí al marès? Està tot picat. Nosaltres el que vam trobar era un petit desnivell aquí i ens va semblar que era la millor manera per aprofitar aquest desnivell i construir la bodega just aquí. Vam picar tot aquest marès, tot el marès que vam treure d'aquí ben triturat és el que vam fer servir per fer tots els camins de la finca, llavors el balanç ambiental aquí va ser zero, va ser perfecte, i el marès, a part de ser molt bonic, ens aporta un regulador natural de temperatura i humitat aquí baix. Què tenim aquí a les barriques? Aquesta zona d'aquí és tanca 13, el nostre rosat fermentat en barrica. Aquella zona d'allà és el tanca 12, que és el blanc fermentat en bota també. I allà el dos tanques, que és el nostre negre. Ve de dues tanques diferents i unes van a un tipus de bota i les altres a l'altra. D'on ve aquest nom de tanques? Tanques, nosaltres aquí a Benifallet tenim 38 tanques diferents, 38 parcel·les, que és com es diuen aquí a les parcel·les, tanques. És un nom que ens agrada molt, crec que identifica molt el que és el camp de Menorca, jo crec que també el nostre caràcter una mica i el caràcter dels nostres vins. Jo quan vaig començar a elaborar, quan es va jubilar mon pare i vaig començar a elaborar vins aquí, tenia la inquietud de saber si hi havia diferències entre una tanca i una altra. Vam començar a experimentar, a fer petites fermentacions per separat i, voilà, vam veure que sí. Aquí tenim uns recipients ben diferents del que acostumem a veure, no? Molt diferents. Tenim unes tines de fang que són molt diferents a l'habitual, però molt comuns fa molts anys. Antigament el vi es feia amb àmfores o amb tines de... Es guardava amb àmfores, però es feia amb tines de fang. Llavors el que estem aquí és recuperant una manera tradicional d'elaborar vins. Aquí a Menorca no es coneixia, això. Fa 2000 anys sí, segurament al segle XVIII també se'n feien servir de tines de fang, però diguem que en la darrera època més moderna encara no els havien fet servir. I quin tipus de vi feu aquí? Doncs mira, aquí fem un vi que és molt especial, que li diem Pieles, que és el que està a la categoria del que s'anomenen orange wine, són els vins taronges. És un vi blanc que s'elabora en raïm blanc, però en procés de vi negre. És a dir, que durant el procés de fermentació hi deixem a dins els peix i els pinyols. Fermenten obert, tendeix a oxidar-se una mica i d'aquesta manera se li queda un color una mica més taronja, d'allà el seu nom. I els aromes també, no? Aquests aromes més oxidats, més... Sí, són uns aromes que no tenen res a veure amb un vi blanc. Normalment en un vi blanc acostumam a intentar nosaltres guardar i els consumidors a trobar fruites, flors fresques, tocs més lleugers. En el cas del Pieles el que trobam és totalment diferent. Flor seca, cereals, tocs una mica de mel, a vegades, tocs una mica més terrosos també. És un concepte de vi que queda a cavall entre un blanc i un negre. Aquí no oxida per això, no? És perquè feu... Hi ha una microoxidació. El bo de la tina de fang és que al ser porosa és com una barrica, t'ajuda a donar-li cos i a microoxigenar una mica el vi, però sense portar-li sabor de fusta. Aquí el que preteníem amb aquest vi, no fermentar-lo en barrica, sinó amb tina de fang, és que la tina és més neutra en quant a sabors externs. L'únic que té és el sabor de les pells, dels pinyols, una mica de pols i de terra que pugui quedar i poc més. I quants botes? Perquè veig que teniu només aquestes dues tenes. Poquets. Hem començat, aquest és el tercer any que fem el Pieles, volta entre 500 i 700 ampolles cada any. És un vi molt especial, no per tots els públics. Hi ha molta gent que, jo diria que si a Benifallet i els merluzos i els tanques són vins que li agraden al 99% de la gent, aquí és un vi del 50%. Aquí jo crec que hem d'acostumar la gent a aquest estil de vi i un vi més gastronòmic, no? Més per acompanyar el menjar. Sí, més gastronòmic, una mica més friqui fins i tot, si
podem fer servir aquesta paraula. Sí, és per gent que li agrada trobar experiències noves, sabors que no s'esperaven en un vi i que sorprèn bastant. Molt bé, després el tastarem.